Vamos a banda. Javi también va a banda. Vamos, César. ¡Cierra la esquina! ¡Cierra! Atrás, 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 atrás. Dos, dos pibas a recuperar. Si no se va a recuperar. Aguántale, Javi, aguántale, aguántale. Sí, parra, tú, parra, tú. Aguántale, parra. Un poquito, César. Hòstia, el Frank, molt bé, Frank, molt bé. Grande, Frank! Hòstia, però que maco ho han fet, eh? Grande! Vamos, César, César! És que per fer la pressió l'han de fer tots. Bé, només que falli un... Només que...